President de Junta Local Fallera, Jaume Boigues i membres de la mateixa. Fallera Major Infantil d'Axira 2022, Clàudia Dol i Nostres Corts Menor. Fallera Major de València, Carmen Martí. Fallera Major, president de les comissions, Junta de Pas, Ascensors Culturals Convidades, Mitjans de Comunicació, Distingui Públic, molt bona nit a tots. Quantes vegades m'han preguntat si valia la pena continuar sent un estudiant més Fallera Major d'Axira. La meva confessió és sempre la mateixa. Clar que sí, una afirmació rotunda, convençuda, per ser este el major privilegi que t'oferís la festa. Continuar representant a la nova vida, una societat plena de gent acollidora, treballadora, amant de la seva cultura, resistent i resilient. Envoltada per barris i paratges que eren escollits per reis, per tal de donar la cultura a la vida dels seus fills, o bé, per a morir en ells. Envoltada per muralles fortes i de gran magnitud, de gastronomia mediterrània, grans músics, artistes i esportistes, clar que sí, clar que val la pena. Els nervis i la emoció que he sentit al tornar a trobar el corredor on es converteixen els somnis en realitat han sigut els mateixos que va sentir la primera vegada. El cor em patem amb força al pensar que l'octubre acaba de cremar tot el pitjor que havíem passat. Avui, per fi, donem el tret de sida a un enfallet nou i esperançador, on celebrarem les 35 comissions, juntes les falles més esperades de la història de la actual. Per això, avui puc estar molt feliç de trobar-me en la professional de nou i poder tornar a emocionar-me amb tots vostès i en cada un dels nostres records. No obstant això, no vaig pujar aquest escenari de sola. Vam ser 7 xiquetes, 7 nivetes i 34 fallers majors en les quals vaig començar a construir un somni. Dones a les que ara puc cridar amigues, perquè tota l'ajuda, solidaritat, simpatia i estima que he rebut, res han tingut que veure ni amb l'escut que portaven la necessitat de les dones ni a les seves opinions. I no obstant això, elles han sigut una part fonamental de la meva vida. A aquesta amistat s'han sumat que guany paretes noves, plenes de pressió per compartir els seus camins amb nosaltres. Tinc moltíssimes ganes de conèixer-vos de vos i crear el mateix títol amb totes vosaltres. Que boniques esteu i que meravella que si trobeu els primers plats de valenciana de les anys després. Sabé que ara serem les 35 les que juntes ballarem a les ceràmiques, ens entregarem a veure la pólvora i ens emocionarem a l'escoltar el primer estrafe de l'hospital. A partir d'avui, només ens queden molts moments bonics per viure, rialles, nervis i alguna llàgrima, però això sí, tot és d'alegria i felicitat. No podria continuar aquest regal si us estic d'acostar a la meva cor d'honor. Mar, Cristina, Anna, Carla i Aitana, les meves 5 companyes de somni, a qui us enguany puc comptar amb el llit d'una mà. Això sí, els contaré amb la mà esquerra, que és la que està més ben fet al cor. Cinc privilegiades que anem en els seus cors, un desig comú, que les festes de fines es continuen celebrant molts anys més, disposades a deixar de costar els seus projectes personals per continuar representant allò que volen amb tota la seva ànima, la festa dels falles. I és que, sabeu, sempre em fiqui darrere d'elles quan em toca desfilar. Des d'ahir puc contemplar amb els meus ulls els seus passos fets, les seves invitacions i els seus somriures orgullosos. Tant de bo podeu veure-vos des dels meus ulls. Quanta admiració, sou passió, sou humilitat i sou dedicació, però sobretot sou la sensació del poble de Sira. Però vam ser uns ulls, els de Clàudia, uns ulls que han mirat en la mateixa direcció que els meus.
Els ulls d'una xiqueta que des d'aquell matí del 7 de juliol de 2019 va saber que fer fallar una matèria infantil d'Arxila si significava mesclar a parts humanes la simpatia, la il·lusió i el saber-estar. La nostra ciutat i jo estem orgullosos de comptar amb els seus ulls, Clàudia, de tindre una fallera incansable com tu. I vull que sàpigues que el millor de tot és saber que vaig a repetir aquesta experiència amb tu. M'agradaria donar les gràcies a Xema per haver acceptat el meu mantenidor. Va ser tota una sorpresa descobrir que tenies tu el que em dedicava a les paraules. Fill i nebot de l'estima de la nostra ciutat. Va ser una inflexió per donar pas i l'oportunitat a la gent jove de demostrar que podem confiar en ells però es poden ostentar el càrrec de president a la nostra comissió. President, no sé quants anys. Pare de presidents. Home de fallar major. I no crec que me diguin perquè el president de fallaments per el PIP és en primi. Però el que per a mi és més simbòlic és que m'ho incorporé en 5 anys com a fallera en la comissió com a visionaire i crec que fins al dia d'avui. I tu, Xema, va ser el meu primer president. Crec que no hi havia un altre que conega millor com a fallera i comparteixo amb mi la meva porta festa. Gràcies per cada paraula. S'ha de sobrar tota l'estima que tinc a tu i a la teva família. Què importa que és la família, fallera o no? L'equip original i la força més decisiva. Què important és que siguin les primeres. Ma mare, la meva germana blanca, les que confien sempre en mi i poder comprovar que han seguit cada pas i disfrutar tal com jo d'aquesta experiència. Gràcies per dir-me endavant a tot el que em faça infinitament feliç. No m'agradaria finalitzar el meu parlament sense donar les gràcies, com no, a l'Ella Lluís, fallera una generació de 2013, per la conducció millorària de l'acte i per prestar-se sempre a tot el que necessitem. Març, t'esperem amb els ulls ben oberts, amb els ulls ben preparats i el cop disposat per tremolar, amb l'estima plena de ganes de disfrutar, de sentir i de viure. Desitge que el 2022 arribi ple d'optimisme, molta salut i molts moments bonics de compartir entre els vostès. Que la marxa de les falles impregni les vostres vides. Visquem que sempre les falles i visca la ciutat gallera!